3. Això és molt gran! Les Mòniques us podem explicar Que avui comencen les barraques! Hi ha una coberta de més de 1.800 metres quadrats. On hi queden unes 5.000 persones, que venen a ser, sí, 3 persones per metre quadrat! També podeu consultar l'aplicació que hi ha per Android. I beure la cervesa Moris, que és la que estarà de moda aquestes barraques. I si estàs molt perjudicat, pots anar al punt de Somnit de la Creu Roja. Allà pots jugar a jocs i et regalaran preservatius per si has triomfat aquella nit, o pots fer-te un control d'alcoholèmia, sigui així, si després has de conduir pots saber quan has begut. Saps quan has begut, però pots saber-ho de veritat. I coses així, pots passar-te un poc bé. Aquest any podeu consultar la programació online. El divendres actuen Ressaca, New York Ska Jazz Ensemble, Snebelsa. El dissabte actuen Cru, Els balladors de Traiter, Berri Serrat, Vaques Sagrades. aquí hem menjat jo! El dilluns actuen Caritat Humana, Blaumut i els Olais. I si heu sobreviscut a barraques, El dimarts, dia 3, teniu un 3x3. a les 3! Sí. Ali. Això només sortirà a fer